recordo res del que va passar ahir per la nit. Això és llet. Sabata, que guai! Olives. Porto trina i un retolador per pintar. Pedres? Totxos? Tro. Pedres. Què passa aquí? Hòstia, Sonet! Qui ets? Quant de temps, tio, no te'n recordes? Estem aquí a una ressaca, me cago en l'ou, què fots aquí? Quant de temps? No me'n recordo de tu. Com que no te'n recordes? Quan se'ls va morir el gos, vaya pena, Vaya pena. You, my friend, and I'll tell you all about it when I see you. Pobret gos, ara què fots per aquí? Què? I el Pol on està? Perdut, per allà, que follar-me. Ai. Jo m'he despertat en un descampat, no sé què feia allà. Bueno, i em voldries acompanyar cap al meu viatge? Clar que sí! Oh, no, que tenia de portar el ramat de les ovelles del senyor Grau, que no me'n recordava. Bueno, doncs et veiem, Sonet? Cago en l'ou! Quant de temps, Adéu! Oita, casa dels senyors Dixon. Oita, cavall, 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 cavall. Hòstia, un semàfor. Hòstia, merda! Què tal, tio? Merda! Vinga! Sonet, cabron! Mira, una revista. I bueno. Mira, 2 coses més cap a casa. Hòstia, Sonet, ara no podràs escapar, Va, vinga, vine. Vols que t'ajudi? Sí, sisplau. Vinga, va, trobem la caixa. Gràcies. Ui, perdó, se m'ha escapat. No passa res ja. Porta-la, sisplau. Ajuda, que estic molt... Però tu ara m'agafes això, no em toquis els collons a mi, que t'agafi la cadira. I ara què? No t'ajuda ningú, estàs tu sol? Tot el puto rato t'estic trobant, Ja. Marica. No, els meus records d'aquella casa. Bueno, Daré la revista. que fots. Però agafa la caixa i la tingues a casa. Per guardar coses. Bueno, si tampoc tens moltes coses. Però no pot ser. Sí, estava ple d'herba. L'herba m'arribava per aquí. No pot ser. Ei! Hòstia, crec que m'he passat. Bueno, da igual. Agafa això. Hòstia, mira, el teu amic. Lebron! Diguem.
Bueno, Sí, l'emoció del moment. Ei, què tal? Com em piquen els collons. Quin puto sol. Lebron, no me'n recordo de la del que va passar. Vaya dos maricos. Escoltar? Sí, clar, ara t'ho explico. Doncs... Ara t'explicaré el que va passar ahir. El dia anterior, com que portàvem uns dies molt avorrits, tu amb la regla i això, doncs vaig decidir fer una festa de l'hòstia pel teu aniversari. Vaig convidar a l'Abderrahman, a l'Uri, a treure la puta hòstia. Lebron, per què coi no tenim tele i estem mirant un pel·li fosc? Mira què va passar amb l'anterior. Sí. Has sonat el timbre, no? Qui deu ser ara? Ara vinc. Sí, ja No, soc. Ei, que venim per lo de la festa. Sí, I tal. passeu. Ei, ei, Ei! ei. Hòstia! Lebron, pots sentir un moment, sisplau? Qui cony són? És que he decidit fer-te una festa sorpresa, perquè és el teu aniversari i tal. Ens ho passarem de puta mare. Porto trina. I un retolador per pintar. S'ha caigut. Bueno, però podem pintar. Ei, sembla que truquen. Sí, ja vaig jo. Vinc a portar pizzas i tal. Toca'm una Juan, que comenci la puta festa! Cada feliç Truca, a ver. ¿Sí? No, hostia. No. Què passa? ¡Que ve més gent a la festa! Cosa, tu, aquí hi ha algun ras... Sí, tu mateix. Sí, Voleu baixar una mica el volum de la festa? És que trucaré a la policia, vale? Però per què, senyor? Trucaré a la policia. Mira, vaig a Estem en trucar a la un policia desert. perquè digui que això està sent una puta festa! I com era una puta festa de l'hòstia, va arribar el moment de commemorar els que ja no estan, no? I doncs vam anar al cementiri a recordar el Pol, que, bueno, ja saps, no? El folli! Ja saps. Al Pol li he portat ara una beguda perquè pugui estar a la festa amb nosaltres. Jo li he portat unes flors al nostre amic Pol. Jo, bueno, no el coneixia i li he portat una ampolla d'aigua. Bueno, jo el volia matar i tal, però... Bueno, sí, li he portat un pot de Nesquik. Amb una cullereta perquè se'l pugui ficar a dintre del seu pot de Pepsi. Joder, hòstia puta! Tranquil. Anem són d'aquí ja. Almenys sempre estarà això aquí i el podrem recordar i sempre estarà amb nosaltres. Ja li he donat l'últim petó. I així és com vas acabar, no sé, res, i vam acabar tots borratxos i per terra i... Hòstia, Samet!
Mira, tio, una motxilla del Mickey. Saps quan val això al mercadillo, tio? Bueno, vam pixar-nos uns a les boques dels altres i coses gais que no et puc dir. Com lo de la... Sí. Va. Joder, on vas? Simet! Que això és festa, home. Sí, la mama, sí. Festa. No m'agrada aquesta festa. Sí que t'agrada, sí, vinga, xupa. Amb la gorreta, com un nen de 3 anys. I això va ser tot, no? Bueno, també hi ha algunes fotos, però millor que no les vegis, les fotos. Joder! Però vols no tirar-me cap aquí?